parlarem d'herois i heroïnes. Què és per a vosaltres un heroi o una heroïna? Una persona amb poders? Algú que lluita contra el mal? Cada any s'estrenen moltes pel·lícules que ens parlen d'heroïnes i herois amb poders extraordinaris que lluiten pel bé de totes i tots. Normalment tenen una sèrie de poders extraordinaris, la capacitat de volar, de ser invisible, de viure davall de l'aigua, però els superherois actuals no són els primers herois de la història. Des de fa molts anys hi ha hagut personatges ficticis relacionats amb la mitologia, amb déus i llegendes que ens parlaven de persones amb característiques especials. Civilitzacions molt antigues, com l'egípcia o la grega, s'han relatat a través de pintures i obres escrites les aventures i desventures de personatges amb vides apassionants. Curiosament, aquestes pintures s'assemblen molt als còmics actuals. Eren una successió de vinyetes que ens parlaven de les grans gestes dels herois d'aquells temps tan antics. Els superherois i superheroïnes d'avui dia prenen molt d'aquests herois d'altres èpoques i per això avui anem a conèixer les similituds entre superherois i superheroïnes actuals i figures mitològiques d'altres èpoques. El primer superheroi modern va ser Superman, creat en 1938. Molts diuen que aquest personatge s'assembla a éssers fantàstics de civilitzacions antigues. Perseu en la mitologia grega, Starkar en l'escandinava i Mitra a persa. Però també li trauen paregut amb una altra figura important, amb Aquil·les. Aquil·les era un heroi de la mitologia grega que, com Superman, tenia una sola debilitat. Aquil·les tenia un taló, que era l'única part vulnerable del seu cos, mentre que la gran debilitat de Superman era la kriptonita. Un altre dels superherois més famosos és Batman. Sabeu amb qui el comparen alguns? Amb el déu grec Hades, el déu de l'inframón. Al igual que Batman, Hades també tenia la seva llar sota terra i era propietari d'una gran fortuna. Però què passa amb les superheroïnes? Ara parlarem d'una dona, Wonder Woman, també coneguda com a la Dona Meravella. Va ser creada en 1941. Wonder Woman és una amazona, filla de déus, que té força i velocitat i capacitat per a volar, però també és intel·ligent i hàbil en el combat. Aquesta superheroïna és la mescla de dues figures mitològiques molt importants. D'una banda, Atenea, la deessa grega de la guerra, de la civilització i de la saviesa. I d'altra banda, les amazones, que eren unes dones guerreres que tenien la seva pròpia societat i vivien allunyades dels homes. Eren filles del déu de la guerra, Ares, i per tant eren guerreres, molt hàbils en el camp de batalla i en l'ús d'arcs i llances. Passem a un altre superheroi. Coneixeu Aquaman, el rei d'Atlantis, que domina tota la vida sota la mar? També és l'hereu de déus de l'antiguitat. El trident era el símbol per excel·lència del déu grec Posidó i el seu corresponent romà, Neptú. Els déus de la mar de les mitologies gregues i romanes, respectivament. I què em dieu de Flash, l'heroi més veloç? És molt semblant al déu Hermes. Hermes era el missatger de la mitologia grega, un paper molt semblant al que fa Flash en la Lliga de la Justícia. Si ens fixem en el casc de Flash, podem veure que porta unes xicotetes ales que ens recorden molt al casc característic del déu Hermes, el Pètaso. Malgrat que alguns han canviat, com hem comprovat, de nom, uns altres han arribat fins a l'actualitat amb el seu nom original i els seus poders intactes. És el cas de Thor, déu de la mitologia escandinava. Thor és fill d'Odin, el rei dels déus. Té un poder sobrehumà i va acompanyat d'un martell molt peculiar, el Mjolnir, que té també una gran quantitat de poders increïbles, com ara invocar els trons i disparar llamps d'energia. Thor no ha arribat a nosaltres només a través del superheroi. Va donar nom a un dia de la setmana, perquè Thursday, que és com es diu dijous en anglès, prové d'aquest déu escandinau.
Loki és l'altre ésser mitològic del món escandinau que ha arribat fins a nosaltres, el déu trampós, que fa bromes a totes i tots els seus companys. A banda de veure'l en pel·lícules de superherois, trobem el seu personatge representat en un altre tipus de pel·lícules, per exemple, les de la saga de la Màscara. Com veieu, molts dels superherois actuals prenen elements i característiques de personatges de l'antiguitat, perquè en totes les èpoques, humanes i humans hem aspirat a tindre capacitats increïbles. Per cert, heu pensat alguna vegada quin seria el vostre superpoder?